Posa't en la pell d'aquesta gent quan veuen el que està passant i ells són a l'exili o són a la presó. Com t'has de sentir? Però és que ja abans ho parlàvem amb el Max Pradera, és a dir, que totes aquests casos de corrupció que estem coneixent últimament, com es fa net amb això? Perquè sembla que és una corrupció estructural, que no afecta un partit, però afecta policia. Aquí hi ha molts sectors implicats. És molt complicat, perquè, mira, si anéssim amb el lliri a la mà, diríem que es fa una nova Constitució. Però Espanya, per a tots aquests, que tant la defensen i que tant criden a l'imperi de la llei, és un modus vivendi. No és només un modus vivendi. Amb ells no els importa la cohesió territorial. El que els importa és continuar mantenint els seus privilegis. Tots aquests advocats de l'Estat, tot aquest exèrcit d'advocats de l'Estat, tota aquesta justícia que ells tenen dominada, només serveix per defensar els seus privilegis. No sé, et demanaria que et mullessis. Creus que els veurem, finalment, al banc dels acusats? Per sort, encara hi ha jutges que fan honor a la seva professió. Per sort. Jo espero veure'n alguns en el banc dels acusats. El que no puc assegurar-te, Helena, és si seran condemnats. Però espero veure'n alguns, perquè s'ho mereixen. Més coses. A 3 minuts de les